Hola, sóc la Gala I jo, la Lídia, i som alumnes de tercer d'ESO. a l'escola Cingle. Avui us venim a presentar com perdre la por a parlar en públic. A mi em dóna molta vergonya parlar davant de gent. A mi no em fa gaire. I avui us explicaré el meu punt de vista i alguns trucs que tinc per no posar-me tan nerviosa. I després, el meu punt de vista i diferents consells. A mi em dóna vergonya perquè hi ha moltes vegades que hi ha gent que no coneixo, llavors és com aquests nervis de no conèixer, a veure què pensaran de mi. Doncs jo tinc com un truc que diríem com les 3 M's, que es tracta de mirar algú amb qui tinguis confiança i que no t'hagis de posar nerviosa quan el miris, tenir més confiança en tu mateixa i millorar com controlar els teus nervis i la teva autoconfiança. A mi em passa molt diferent que a la Lídia. A mi no em dóna cap tipus de vergonya perquè jo sé que a aquesta gent li passarà el mateix que a mi. I que en algun moment hauran de sortir a presentar, hauran de sortir a parlar en públic i tindran la mateixa por que jo i es podran equivocar igual que jo. Llavors, els meus consells són: primer, si et fa molta vergonya, una cosa que et recomano és intentar portar-te a teatre. Teatre al final t'ajuda molt. Sí que potser si no t'agrada no és una bona opció, però sí que com per començar a perdre la por és una molt bona opció. Després, fer-te amic de la gent amb la que presentaràs i així com podràs tindre una mica més de confiança. Després també et recomano molt intentar respirar quan et posis nerviosa i si t'equivoques, fer com si res. Si no et saps una part de la presentació, segueixes i si fa falta te l'inventes. Llavors la cosa és sentir-te el més còmode possible que puguis en aquestes situacions. Vale, doncs ara us explicarem una anècdota que ens va passar l'altre dia sobre això de parlar en públic. Veureu, jo i la Lídia fèiem una presentació juntes per català. La presentació era sobre Ausiàs March, llavors la profe ens va dir que si presentàvem a la primera classe ens donaria un punt extra, cosa que necessitàvem. Llavors volia sortir jo a la primera classe i la Lídia no. Em va costar molt convèncer, de fet la vaig haver d'obligar de certa forma perquè vaig fer-me voluntària quan ella no volia. Però al final ho vam fer molt bé i vam treure un 10 i un punt extra que ens ficaria en un altre aspecte. Així que la cosa és que si surts molt nerviosa al final ho fas malament i si surts per sortir fas molt bé. Sí, perquè a vegades s'ha de confiar més en el que tu ho faràs i no pensar tant en els altres, perquè més si ets el primer, la gent encara no sap com ho faran els altres i és més com un exemple, a més que com ho van fer bé, per agafar-ho com un bon exemple de com s'hauria de fer la presentació. Així que en el pitjor dels casos va ser la gent que venia darrere que ho va fer pitjor. Exacte.